Xim Vidal, Margalida Grimaldi i Laura Gost protagonitzen Xat vol dir moix, la darrera producció de Jaume Carrió, inspirada en el relat Xat de Pere Josep Palau Mas, amb guió de Laura Gost. La pel·lícula està ambientada a Palma l'any 1999, als inicis dels xats d'internet. És un home vidu d'uns 60 anys que sent nostàlgia per aquells temps de joventut on tenia relacions. És un home que se sent molt solitari i per aconseguir acabar amb aquesta solitud agafa un personatge virtual que se crea ell mateix a dins les xarxes socials, tot això a l'inici dels primers anys d'internet. La nostra alegria, aquesta cor i aquesta gentada que ve a veure un curtmetratge fet per, el que tu dius, un jove amb molt de talent, molt bona projecció. Estem molt contents. Avui de matí, la sala 4 del cinema Socimax de Palma s'han omplit per veure l'estrena del curtmetratge que té el suport d'IB3 Televisió i del Consell de Mallorca. Entre els assistents, cares conegudes del cinema i del món audiovisual balear. I jo he de dir que estic convençut, i ho sé de més, que en Jaume és un dels grans futurs cineastes que donaran aquí a les illes. El curtmetratge ha estat seleccionat per competir en la secció oficial del Festival Internacional de Cinema en català FICCAT a Tarragona i es projectarà el pròxim dia 4 de juny en aquest festival. El projecte següent de Jaume Carrió es diu Woody and Woody, un curt d'animació que s'estrenarà a l'octubre i que és un homenatge a Woody Allen amb la inconfusible veu de Joan Pera.